néixer Jesús. El Nadal és bonic per al Jesús i Josep i Maria. Li podem explicar moltes coses de Nadal a Josep i Maria. Que ens agrada a tothom el Nadal, que tothom ens estimem i que Jesús no farem mal. Quan és Nadal, fem cartes per al Papa Noel i ens donen regals de les cartes que han posat. A Betlem va néixer Jesús. El Nadal és el que a casa tenim de fer un arbre que el tenim de decorar. També els Reis Mags i Papa Noel venen a casa. I que tot el món estigui content i Nadal. I que ningú no es pegui perquè tot estigui més bé en el col·legi també. Per Nadal posem a l'arbre i és molt divertit. Al Nadal a vegades podem fer a l'arbre, decorar molt a l'arbre. I posar l'estrella a dalt de tot. I també ens pot vindre el tió. I pot cagar molt, també. Ve la família i fem el pessebre vivent. I Papa Noel i els Reis Mags es traien regals. A casa preparem les coses de Nadal. Decorem l'arbre, posem el cagatió, també posem les estrelles i les boletes i també el calendari del vent. I per Nadal sempre tenim que fer cartes perquè ens donin regals i el que hem posat a la carta ens donarà a la caixa de regals. Demà hi passa. En un escenari. I els deixen regals. És el naixement de Jesús. Bon Nadal. Bye.